A honor, lahor e glòria del nostre Senyor Déu Jesucrist i de la gloriosa Sacratíssima Verge Maria, Mare seua, Senyora nostra, comença la lletra del present llibre apel·lat Tirant lo Blanc, dirigida per mossèn Joanot Martorell, cavaller al Sereníssimo Príncep Don Ferrando de Portugal. Així comença el nostre més assenyat llibre de cavalleria de l'edat mitjana, el Tirant lo Blanc, llibre que va ser editat en l'any 1490. Aquest llibre que duc en la mà és un dels 3 exemplars que resten en el món. Té més de 520 anys i està escrit en valencià. I està escrit en valencià per un valencià que expressava el seu saber. Perquè nosaltres, en València, nosaltres, els valencians, hem escrit des de sempre en la nostra llengua i ho hem escrit de tot. Hem escrit, concretament, literatura, hem escrit poesia, hem escrit teatre, hem escrit assajos, hem escrit ciència i continuem pensant, escrivint i treballant en valencià. Quina millor manera de poder rebre allò que tots els valencians fem i hem fet al llarg de la nostra història, llegint-lo en la llengua en què s'ha produït aquesta comunicació. El valencià escrit és una llengua, i aquest llibre n'és un testimoni, que té molt més de 500 anys d'existència. És una llengua viva, és una llengua que realment expressa sentiments i expressa coneixements. I per això, concretament, per això, cal llegir en valencià, perquè en valencià ho podem llegir tot. Personalment, llisc en valencià perquè és la meva elecció. De fet, sempre que vaig a comprar un llibre, sempre busque primer si està la traducció en valencià i prefereix llegir en el meu idioma, entre altres coses, perquè també com a professional de la literatura em va bé estar contínuament en contacte amb l'idioma literari. Ara bé, hi ha una cosa que encara em preocupa més que la gent llegisca en valencià, que és que la gent parla en valencià, no? Perquè de vegades em trobo el fet que hi ha gent que està llegint en valencià perfectament. A mi me passa, en la Fira del Llibre de València, que hi ha molta gent que li firma el llibre, però parla en castellà, no? I llavors, quan li pregunte per què pot llegir en valencià i no parla en valencià, sempre em contesta que és que no té ambient per parlar en valencià i no té ambient per poder, diguem-ne, entrenar-se en parlar en valencià. Per tant, per a mi és prioritari l'ús social de la llengua. Personalment, llisc en valencià perquè és la meva elecció. La granota Vicenta era l'única que semblava preocupada. Sabia que caminàvem per la jungla mòbil, una terra perillosa i quasi inexplorada, habitada per sorprenents criatures de llegenda. Llegim en valencià perquè una part del nostre univers viu i respira en valencià. Perquè tenim el privilegi de tindre una llengua pròpia i ens agrada conèixer-la i fer-la créixer. Llegim en valencià perquè també una part dels nostres somnis passa en valencià. Jo, per exemple, volia ser actriu, somiava ser actriu. He sigut una guerrillera, he sigut una dama de la reina de Castella. I totes aquestes coses les vaig somiar en valencià. Llegim en valencià perquè somiem en valencià. M'havien quedat les matemàtiques, com sempre, i ma mare em va portar a casa d'un veí que estudiava econòmiques. En realitat, ell no hi era mai, i era sa mare qui ens feia les classes de repàs. Era una dona estricta i eixuta, com un sergent nazi. Te la torne! Emporta-te-la! Llegim en valencià per a divertir-nos. Llegim en valencià per a divertir-nos. Llegim en valencià per a divertir-nos. Una fina columna groga el distragué dels seus alienígenes pensaments. Pujava sinuosament fins a la vertical amb els seus propis ulls. Constantí Llombart va treballar de forma entusiasta i incansable per la dignificació cultural i per la recuperació de la personalitat del poble valencià. Hola, som Josep i Seguí de La Gossa Sorda i estem ací per a demanar-vos que llegiu en valencià. Nosaltres, des de fa quasi 10 anys que anem pegant bacs per ahir, ho hem tingut clar des del primer moment de fer música en valencià.
i volem demanar-vos que és una cosa molt important per a tots nosaltres, per a la nostra indústria cultural valenciana, que la gent llegiu en valencià, que és una cosa important i per això estem avui així per a demanar-vos. Llegim en valencià per a fer més forta La indústria cultural valenciana. Redeu, xiquet, obriràs l'Ajuntament abans de fer-se de dia, ni t'he sentit eixir de casa. A veure si ens posem al dia, que hi ha molts papers endarrerits. No, sí, faràs carrera. Collons si en faràs. Cada nit sóc un altre diferent del que sóc. Una nit sóc un indi, una altra un caçador, i una altra nit, encara, un científic mig boig a qui empaiten uns monstres amb un mal geni atroç. La gent d'això en diu somnis, i diu que els somnis són absurdes ocurrències que tenim en el son, però jo tinc igual. No m'importa el seu nom. M'agrada cada nit, per molt que passe por, viure diferents vides. Ser un altre del que sóc. És una autèntica meravella poder llegir en valencià. Abans no es podia. Ara, que sí que es pot, sempre que puc, llisc en valencià. Perquè llegir en valencià m'ha ajudat a ser qui sóc. A mi, llegir en valencià m'ha ajudat a triomfar. Quan jo tenia 15 anys, la meva passió i el que jo volia, evidentment, era el món de les motos, de les carreres. Jo parlava valencià a ma casa, però no l'estudiava ni era possible. La veritat és que jo ara, en aquest moment, des d'ací, anime, en aquest cas, a les meves filles, perquè m'agradaria que elles parlen valencià i s'eduquen en valencià, perquè crec que el valencià és molt important per al futur dels nostres xiquets, dels nostres nanos. Llegim en valencià per aprendre. Este mateix matí, com qualsevol altre, el iaio Ximo és a replegar la coixinera del pa, que ha deixat penjada la nit d'abans, a la porta de casa i se sorprèn. És estrany, no ha vingut el forner ni tampoc han portat el diari, i de seguida sent una certa incomoditat en l'aire. Caram, quin olor de fum! Uf, quina pudor, redeu! Ja han tornat a cremar brosses els veïns. Quan jo era xicotet no n'hi havia autors, no n'hi havia editorials, era molt difícil llegir en valencià. Avui, els xiquets tenen la sort de tindre molts autors, editorials. Llegim en valencià per ajudar a tots els que fan llibres en valencià. Mon pare és així, li agrada inventar-se històries increïbles mentre escura els plats o neteja els vidres de les finestres i després en les conta, al meu germà i a mi quan anem a agitar-nos. També ens deixa botar una estona damunt del matalaf i encendre llanternes davall del cobertor. I podem improvisar concerts de música rock amb les forquetes i les culleres, encara que només de 5 minuts. Em diuen Dariana, soc romanesa, soc enginyera i estic ací des de fa 4 anys. Des del primer moment volia aprendre el valencià perquè volia integrar-me. Una bona manera d'aprendre el valencià és llegir-lo, perquè això també permet comprendre com sou vosaltres els valencians. Llegim en valencià per a saber què pensa l'altre, per a comprendre'l. El pare i la mare Marieta van d'excursió a la Marxal. Ja ho tinc decidit. Passe d'anar a la platja i fins i tot de banyar-me a la piscina. Fou mentre em passejava pels molls que vaig comprar objecte que havia de transformar per sempre la meva vida. Faltaven uns 10 dies per a l'arribada de nit de Reis. Per tal com l'hisendat Trelawney, el doctor Livesey i d'altres cavallers. Això va anar i era un gegant que vivia en una caseta enmig del bosc. 2 passes més i la granota sorpresa bota i s'amaga entre l'aigua. Llegim en valencià perquè som valencians. Acadèmia Valenciana de la Llengua.